Per sort, no som ni de bon tros els únics encabotats a recollir les cròniques d'este aïllament. Hi ha iniciatives de tota mena, però ens ha sorprès i hem fet per parlar amb la responsable d'una d'elles. Per al poble d'Aielo de Malferit, la seva bibliotecària i arxivera ha aconseguit convoiar tot el poble per recollir el seu dia a dia. Maria Jesús, presenta't. Pues jo soc Maria Jesús Juan Colomer i el confinament estic passant-lo a casa i vaig anar a l'Ajuntament alguns dies. Conta'ns, com recordes el canvi del món anterior a aquesta situació? Com ho vas viure i com va canviar la teua feina? Nosaltres, jo soc la bibliotecària arxivera de l'Ajuntament d'Aielo de Malferit i nosaltres estàvem preparant moltes activitats perquè estàvem en el mes de la igualtat i venia el mes d'abril, el mes de la lectura, i ja he dit que teníem una gran quantitat d'activitats i de cop a repente pues, tot va quedar en res. La feina va canviar totalment. L'Ajuntament va decidir automàticament tancar la biblioteca i continuar la feina des de la casa. I l'arxiu sí que seguia obert, donant un poc de servei, claro, perquè està tot tancat. A l'estar en casa, jo vaig començar a proposar una sèrie d'activitats com llegir des de casa i que la gent enviara els llibres que estava llegint. I des de l'arxiu vaig pensar que la gent està en casa i està fent moltes coses de cara al carrer, de cara posant-les en el balcó. Per la nit, quan passa la policia, aplaudixen, posen cartellers, van dient coses. Entonces, en un principi vam pensar que era bonico, quan tot això passa, fer una exposició de fotografies i imatges de tot el que està seguint el confinament. Després vam pensar que era poc, no? En tantes vivències que estan passant, i vam pensar donar-li forma en un llibre. Però la situació d'avui en dia, en els mitjans que tinguem, en les xarxes socials, el llibre no era suficient. Entonces vam pensar que millor arxivar el moment. Tot això que està passant, tot el que són els vídeos, tot el que són l'eixir a l'aplaudir, el proposar cada dia fer una cosa. Entonces van dir que millor això, arxivar el moment, arxivar totes aquestes coses. I com està responent el poble? T'envien moltes coses? Pues el poble està responent molt bé. Des de l'Ajuntament es va crear una pàgina que es diu Aielo es quedem en casa i anem publicant les cosetes i estan enviant molt de vídeos, estan enviant molt d'imatges, totes les activitats que fan en casa, els xiquets i xiquetes. I sí, la gent pues, està participant molt, està il·lusionat i és un motiu també per estar tots dins de la situació que estem vivint, pues, passar-la el millor possible, clar. I ara què fas? En què s'ha convertit la vida d'una bibliotecària? El treball, a veure, és que, claro, ja te dia, com teniu moltes activitats, tot s'ha paralitzat. Mira, des de casa estem donant d'alta a moltíssimes persones en la plataforma de Biblios de la Comunitat Valenciana. Tot això podem fer-ho des de casa. Seguim, les persones també em demanen quin llibre podia llegir i jo recomano. Però sobretot la plataforma està funcionant molt bé perquè la gent ja no pot anar a les llibreries, ni pot vindre a la biblioteca, ni poden prestar-se llibres per ahí, de veïnat. Entonces entren a aquesta plataforma que està funcionant molt bé. Has fet menció de l'eina digital eBiblio. Explica'ns-ho. Això és que podem descarregar i llegir llibres digitals des de casa amb el carnet de la biblioteca? eBiblio és una plataforma que va fer el Ministeri de Cultura i per accedir a ella tens que ser soci de la biblioteca i la biblioteca te dona el teu número de soci i la teva contrasenya per poder accedir. El que ha fet la Direcció General del Llibre de València és que quan les biblioteques estan tancades i no pots fer-te soci, estem introduint a la persona que ho demana temporalment. Quan tot això passi ja ni separar el carnet com cal. Però ahí pot entrar qualsevol persona de qualsevol poble, de qualsevol puesto, es posen en contacte amb les biblioteques i estan fent-ho tots, estan donant d'alta tota la gent que vulgui. És una plataforma que està funcionant molt bé i és superactual. I per últim, Maria Jesús, com a corresponsal d'Aielo, fes-nos una fotografia final. Quines són les sensacions i les idees que et venen al cap quan penses en el poble?
Pues mira, la vida del poble ha canviat. És un poble com un altre, no? El carrer ple de gent, els bars, el típic anar a prendre's el cafè a mitjan matí. Bueno, ara no veus a ningú per el carrer, la gent va amb mascaretes, tot està tancat, els jardins i parques del poble han sigut precintats. La gent, quan vas a un consum, a la farmàcia, a un banc, en la cera s'ha marcat que tu mantinguis la separació. L'ambient és pues, triste. Lo único és que totes les vies, a les 8 de la nit, la policia del poble va en la sirena enxufar per tots els carrers i la gent als balcons aplaudint. I és un moment de relax en què de balcó a balcó la gent es parla, es saluda, es riuen, alguns es fan la cerveseta en el seu balcó i el veí està d'enfront i un poquet per continuar la vida social que portàvem antes de tot això. Triste per al matí i per la vespre pues, un poquet, perquè a continuació de passar la policia la gent hi ha moltes persones que trauen l'equip al carrer i posen música i és una horeta de relax.